Imagina una ciutat on els semàfors són intel·ligents i detecten el trànsit per a donar pas a les persones o als cotxes, reduint els embussos. Imagina una ciutat que t'informa del grau de soroll que hi ha a tots els racons de la ciutat i treballa per a fer-la més acollidora. Imagina poder avaluar la qualitat dels serveis públics i els privats essencials mitjançant una simple app on pugues dir si el teu barri és segur, si s'ha trencat alguna cosa o si cal una nova oficina bancària. Imagina tindre accés gratuït a internet, però també tindre espais lliures de tecnologia en la teua ciutat. Imagina programes de benestar digital municipals. Imagina contenidors de FEM que avisen quan estan plens. Imagina poder entrar a un museu virtual immersiu on poder passejar per la València de fa un segle. Imagina poder veure com quedaria una plaça en realitat virtual. Imagina també poder usar el dit o els ulls per a poder identificar-te davant l'administració. Ara deixa d'imaginar. Tot això pot ser possible si el moviment associatiu de la ciutat és capaç de formar-se, de pensar en comunitat, de proposar noves idees, revisar la mirada de la ciutat i cogestionar la ciutat amb l'administració. Convertir València en una ciutat intel·ligent amb ciutadania intel·ligent. Tot això és possible si imaginem junts. Coneix la nostra proposta formativa per a una intel·ligència ciutadana en la pàgina web www.ciutadania.tech.